3, 2, 1. Fly, surten els primers raigs de sol i amb aquesta nova claror el teu somni d'aquesta nit t'omplirà de nostàlgia quan arribi demà. Fly, ets l'heroi que fas el bé, no t'aturis, la pots trobar. A la fi del camí veuràs que la flor desitjada tu aconseguiràs. Vola i lluita sempre amb coratge, cavaller defensor del bé. Puja amunt, que el desig que tu esperaves serà realitat al cap del camí. Fly, la flor que tu has pogut tallar i la flaire que estàs sentint i aquest somni que has conegut, en néixer un nou dia ha desaparegut. Vola i lluita sempre amb coratge, cavaller defensor del bé. Puja amunt, que el desig que tu esperaves serà realitat al cap del camí. Fly, heroi que lluita contra el mal, un vell somni començaràs. I amb la teva preciosa flor i la seva fragància tornaràs a sentir. Ostres, què deu ser la preciosa flor d'en Fly, no? Jo em pregunto, què deu ser aquest home? On té la preciosa flor?